Tenim l'àrea de treball de la biblioteca, la persona responsable de la biblioteca gestiona tot el que és material de biblioteca, és a dir, documentació publicada o difosa, i a més és la documentalista del museu, per tant ella és la que s'encarrega de documentar qualsevol tema i ajudar amb la recerca. La meva tasca principal és la de donar suport a la recerca, a la investigació i, en general, a la informació de qualsevol usuari, sigui virtual o sigui presencial. La biblioteca és un servei públic i gratuït que funciona amb cita prèvia i és obert a tothom. La tipologia documental d'aquesta biblioteca són monografies, catàlegs d'exposicions, catàlegs de subhastes, obres de referència, catàlegs raonats i tota mena d'informació en el suport que sigui referida a Picasso. És una biblioteca especialitzada, igual que el museu, monogràfica, i a tot el que en diem l'univers Picasso. Persones que s'han relacionat amb l'artista, coetanis, contemporanis, postscriptums, qualsevol qüestió relacionada amb Picasso de manera, intentem, exhaustiva. La biblioteca va néixer junt amb la fundació del museu l'any 63. En el moment de la donació de Jaume Sabartés, secretari i amic de Picasso i patró del nostre museu, van concebre sempre el museu amb una biblioteca, amb un centre que havia de ser un centre d'estudi i divulgació de l'obra de Picasso. La biblioteca d'avui és la continuació d'aquella biblioteca fundacional, ha anat creixent i creix anualment amb tota una política d'adquisicions que inclou novetats, però també inclou la compra de fons històric que va completant aquest origen del 63.